anem a crear un estil de paràgraf. Per això anem a ficar l'estil que hem aplicat així al caràcter, anem a aplicar-ho a tot el paràgraf. Això és Arial Black en una mida de 24 i efectivament un color verd 4. Molt bé. Per això fem majúscules F11. Majúscules F11 i anem a dir que és títol pàgina. Correcte. Ara vegem que així estils de paràgraf tenim tots els estils o els estils personalitzats. Tenim títol pàgina. Botó a la dreta. Podem crear un estil a partir d'aquest, podem modificar-ho o suprimir-ho. Doble clic, aplica l'estil. Per a modificar, podem observar que títol pàgina, el següent estil és títol pàgina, està basat en cos de text. Podem dir que no estiga basat en cap estil. D'esta forma, el farem independent a possibles modificacions i que efectivament és estil personalitzat. Sana display le podem afegir, per exemple, 30 d'espaiat des de l'esquerra, de sana de l'esquerra i també 30 des d'ací, des de la dreta. Molt bé, i sobre el paràgraf anem a ficar-li també 30 i 50 de baix. L'alineació, per exemple, podem fer-ho justificat. Tipus de lletra, ja hem ficat Arial Black normal 24. Molt bé, i en quant a les efectes, l'hem ficat un verd 4. Vale. Fixeu-vos com ha canviat aquest estil. Podíem haver creat l'estil a partir de la finestra F11 i fer nou estil. Podríem haver dit així, títol, pàgina 2, vale. Basat en cap, estil personalitzat i bueno, etc. Així haver ficat les característiques d'aquest estil. No és el cas, anem a deixar-ho així. De fet, aquest estil, títol, pàgina 2, anem a suprimir-ho, diguem que sí, i ja està, ho hem suprimit. Molt bé.